La cita del Barcelona Meeting Point va concloure el diumenge 28 amb un total de 16.663 visitants, un 5% més que el 2017. Forcadell, en la seva aposta per la innovació, va aprofitar la cita per presentar als professionals del sector dos projectes, PropCrowd i Click4Rent, a la zona del BMP Startup Connection Hub. En la mateixa línia, Mireia Garcia, directora del Departament d'Innovació de Forcadell, va participar a la taula rodona Real Estate FinTech per parlar de l'actualitat i perspectives que presenta el PropTech a Catalunya. Es que cada día están surgiendo cosas nuevas, ¿no? Porque hay mucha necesidad de cambiar las cosas tal como las tenemos ahora, pero es que además se están creando muchos modelos de negocio que no existían, se están creando nuevas necesidades que también hasta ahora no estaban detectadas y muchas de ellas están teniendo bastante éxito, ¿no? Con lo cual yo creo que vamos a ver una explosión en los próximos 2-3 años muy importante en el tema de PropTech. No se trata de que nosotros como una corporación construyamos una startup, se trata de que busquemos aquellas relaciones con las startups que puedan ser más beneficiosas para ambos, ¿no? Lo que hemos hecho con EB, lo que hemos hecho con PropCrowd. Al final, una empresa tradicional del sector con 60 años de experiencia tiene mucho que aportar y una startup tiene mucho que aportarnos a nosotros. La consultora, que va rebre personalitats públiques a l'estand i va convidar els seus clients al còctel Forcadell, fa una valoració positiva del saló immobiliari. Aquest any, amb similitud a l'any passat, ha sigut un molt bon any, fins i tot millor que l'anterior. Escurçar un dia ens feia una mica de por, perquè creiem que hi hauria menys temps d'interacció, però realment estem veient que amb els 3 dies i mig que tenim en tenim més que suficient per arribar a tot el públic al que volem conèixer. I ja com a guinda una mica de l'alineació entre el BMP i el Forcadell d'aquest any és l'aposta que ha fet el BMP amb la zona PropTech. Forcadell portem 5 anys treballant en la innovació, 5 anys treballant en la disrupció del sector immobiliari. Acabem de llançar Innomats, el nostre hub tecnològic, i amb la zona PropTech i la nostra estratègia d'innovació ens trobem perfectament alineats aquest any. Forcadell es presenta aquesta cita amb molta força i amb moltes ganes, i es presenta d'una manera multidisciplinar. Mantenim els nostres serveis tradicionals amb el nostre stand principal, serveis d'administració i serveis d'intermediació, tant per particulars com per empreses, però també estem entrant en el sector de les PropTechs presentant les nostres startups de serveis immobiliaris, com són Click4Rent, amb el tema de lloguers, i com són PropCrowd per la microinversió en oportunitats de negoci immobiliari. Forcadell són molts anys d'experiència, molt coneixement, però amb la idea molt clara de que el client canvia, la societat canvia i que les empreses canvien. Per tant, s'ha d'avançar, la tecnologia està cada dia més present, el client cada cop té més clar el que vol i Forcadell s'ha de pujar aquest carro, per suposat. Nosaltres volem estar a prop del client i la nostra manera d'estar a prop del client creiem que és a través de la tecnologia. A més, les pautes del sector estan canviant, estan apareixent nous formats, nous models de serveis i nosaltres, com no i com hem fet sempre, hem de seguir avançant i innovant d'acord al que demana el client.